les sensacions són molt bones. Crec que també hem generat, i ahir ho vaig veure doncs, a la presentació del Robert, doncs, molta il·lusió aquest any. Nosaltres també tenim molta il·lusió i de tornar a fer feliços doncs, els culers. Els objectius d'aquest any és guanyar títols, jugar bé futbol i generar bones sensacions i sobretot fer feliç a la colorada que s'ho mereix. No? Sí, és un rival que té ja molt ritme, estan en plena competició, que té bons jugadors, té un molt bon entrenador, tenen jugadors individuals, a part del Dani, doncs el mateix Xavi a banda, doncs, que són difícils de contrarrestar, normalment fan una línia de 3. Bé, serà un rival complicat, un rival molt intens, no? Però ja ens va bé l'alçada que estem de pretemporada, és l'últim test, la idea també és repartir minuts i que serveixi per acomiadar també a Dani Alves, no? Que ha sigut un exemple per tots nosaltres, ens va ajudar molt l'any passat en aquests 4-5 mesos que va poder participar i crec que s'ho mereix. De fet, quan el vaig trucar per dir-li doncs, que havia de deixar doncs, el club, li vaig dir que es mereixia un homenatge, així li vaig dir al president i crec que s'ho mereix. Crec que la gent faria molt bé d'acomiadar-lo com es mereix. No?